centre d'estudis i gràcies al moderador i als ponents, que no sabeu com tinc uns companys fantàstics, vull dir, una professió fantàstica, accepten a venir enmig de tota la feina que tenen i tot, i gràcies a tots vosaltres també per estar aquí i per acompanyar-nos en aquesta descoberta que pensem fer. Bé, llavors, la part que em toca a mi, que és presentar una mica la tasca que fan les biblioteques judicials com a comunitat de pràctiques dintre d'aquest programa Compartim, és breu, no? I també una mica el treball que hem fet aquest 2013. I com que només tenia 15 minuts i jo m'enrotllo sempre massa i em passo de volta, he fet un vídeo casero a partir del que vaig aprendre en un taller i dura 8 minuts i mig. I llavors ara el posarem i així, cataclac, sortirà clavat i espero que us agradi. Bueno, i us el mireu amb carinyo i indulgència. Jo l'he fet amb tot el meu... Ah, no ho sé. Tu, això no és meu, eh? Ja no és aquí. Lo maximizo, no? Va, sí? Ja està. I la veu llum? De volum se tira bé? Home, no ho sé. A veure com va. Aquí no maximizo, no? No, esto no es. Ai. Minuts quan comenci, eh? Està. El programa Compartim és una iniciativa del Departament de Justícia a través del Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada. Té la finalitat de crear entorns de treball col·laboratiu que apropin les persones al voltant d'oportunitats de millora o de resolució de problemes de la seva feina quotidiana. La millora esdevé per l'aportació de noves idees, les bones pràctiques i la reflexió conjunta del grup sobre els aspectes tractats. Les biblioteques judicials vam començar en el programa Compartim l'any 2007. Des del principi vam tenir dos grups de treball, coordinats cadascun per un moderador i amb la participació activa de part dels membres de l'equip. Així cada any vam poder treballar en l'elaboració de dos productes de coneixement diferents que presentàvem en la jornada anual de bones pràctiques. En aquest temps hem elaborat productes de serveis d'informació, com per exemple el servei de sumaris de revistes, de gestió de la qualitat, com la carta de serveis i els seus indicadors, i de gestió interna, com un protocol per a la gestió de fons obsolets i duplicats. Un cop elaborats, els productes s'han implementat i integrat en el nostre funcionament quotidià i són aplicats per tota la xarxa de biblioteques judicials. L'any 2013 hem canviat el sistema dels dos grups de treball. Per una banda va marxar un dels moderadors i per l'altra la maduresa i experiència dels membres participatius de l'equip fa que els grups de treball puguin tenir un funcionament força més autònom. I així doncs, aquest passat 2013, en comptes de fer dos grans productes, hem passat a fer-ne un seguit de menors, a replantejar i renovar algun dels existents i endegar algun nou projecte. Un grup de treball ha dut a terme la creació unificada i homologació pendents des de feia temps de la plantilla model a usar per les biblioteques judicials per trametre als usuaris notícia de les novetats bibliogràfiques incorporades al fons. La metodologia per unificar formats i poder atendre gustos i necessitats que pogués tenir cada biblioteca va ser a partir de fer una enquesta amb Google Drive als bibliotecaris per posteriorment definir el model
i homologar-lo a nivell de Departament de Justícia. El grup de sumaris de revistes ha dut a terme una actualització del producte, creat el 2007 i mantingut des d'aleshores. Han fet una remodelació de les pàgines de la intranet de l'Administració de Justícia on se situen els sumaris, amb criteris d'aconseguir major usabilitat, redefinint els números que seran visibles a cada pantalla, actualitzant els títols i, en definitiva, posant al dia la sistemàtica i la presentació del servei. El grup Pla de Promoció de les Biblioteques Judicials contempla i du a terme actuacions que serveixin per promoure les biblioteques i els seus serveis entre els usuaris. Per una banda, ha endegat el servei CEMOU, Servei d'Informació de la Mobilitat d'Usuaris. Els magistrats, jutges, secretaris judicials i fiscals són col·lectius amb força mobilitat a través de concursos, promocions, canvis de destinació, permisos, serveis especials o excedències. I les biblioteques judicials ens trobem d'un dia per l'altre amb usuaris que apareixen o desapareixen del nostre univers d'usuaris potencials. I les biblioteques judicials necessitem saber qui són els seus usuaris per donar-se a conèixer i per enviar-los les informacions i serveis. Mitjançant la sistemàtica establerta en el CEMOU, un únic bibliotecari ressegueix els canvis i publica en produir-se aquests una taula que tramet a tots els altres bibliotecaris, que, així notificats, posaran al dia les seves llistes de correus i presentaran a la biblioteca als usuaris de nova incorporació. Per altra banda, el grup Pla de Promoció va preparar les activitats per a la celebració de la Diada de Sant Jordi. En aquesta data, les biblioteques judicials aporten algunes activitats extrajurídiques i apareixen amb un aspecte un xic més lúdic, amb la finalitat última d'augmentar la nostra presència i potenciar que els usuaris ens coneguin o ens recordin. I finalment, el projecte engegat durant l'any 2013 dins el Pla de Promoció de les Biblioteques Judicials, que esperem es consolidi i vegi la llum durant aquest any, és el compte de Twitter de les Biblioteques Judicials. Durant l'any 2013, el grup ha treballat definint els objectius i característiques del compte i els criteris de les piulades. Ha organitzat també una sistemàtica per a l'alimentació del compte, ja que no pot ni ha de quedar mort per falta d'aliment constant. I ha dut a terme una prova pilot durant un mes i escaig amb el compte tancat, comprovant la dinàmica de funcionament, comentant els tuits, aprenent i practicant. Per l'any 2014 tenim projectades les activitats de la Diada de Sant Jordi i que el compte Twitter pugui començar a rotllar públicament. I en el tinter ens agradaria gestionar les consultes automatitzadament. Tenim pendent de definir l'articulació dels fons de llibres i de revistes electrònics, treure indicadors, avaluar els serveis i tot això amb les disposicions actuals en recursos i en gent. Yeah.
una pregunta sobre la nostra participació en el programa. No cal? Gràcies. No, no, ara molt bé tu, explicant tot el que volia explicar. I si no ens allargaríem aquí. Bueno, doncs ara passem. Ah, sí, no sé. Bueno. Jo tinc una pregunta. Quin és l'edifici que hi ha allà? És l'edifici del Reichstag, és Berlín. Són fotos meves de Berlín l'any 2013 i l'any passat. Cap problema de drets d'autor, perquè aquí el CFE vigila molt els drets d'autor i tal. La música la treus d'una web que també tot és creatif, amb llicències Creative Commons, i la resta diu xarxa de biblioteques perquè són fotos, ja heu vist, de les nostres activitats i que llavors, bueno, doncs fem sortir... La justícia, espero que no et passi res, no? No, no, està tot controladíssim. No veieu? Mira, el signe Commons aquest està tot arreu, mare meva. Bé, ara ja donem pas al moderador i als ponents, no? Sí, ara ja podeu pujar. El...